You guys are so... Ugh. Funny? Jay, it's disgusting. It's not funny. My turn. Let me tell you a really, really creepy story. Yes, go ahead, it's funny. Seriously? Now? You guys are what? Kids? This forest is already creepy. No, you'll love it. Go. Hallowseed. A city of few people. Okay. You'll tell a story about this city? It's damned here. You know it's damned. I want to go home. I wanna go home. Do you believe in fairy tales, then? Fuck you, asshole. Okay, I'll tell the story. But it's my turn, bitch. Can I go ahead? Okay, go. They tell that all the parents were murdered. And that the children just disappeared. What the fuck is happening to me? What a night drank. What is this place? How did I get here? Bé, doncs ja tornem a ser aquí en un joc de Halloween i hem vist la història aquesta que estaven al campsite i estaven explicant històries de por i de sobte ha passat alguna cosa que els han... bueno, no sé què els han fet i estic jo, en aquest personatge que per variar no té peus, estic sol, el que sembla que estic a sota terra. Genial. Tinc llanterna? Nope. Mira, el control és per ajupir-me. Light when it needs light when it needs light, dark when it needs. Oh. Per què? Quina merda, tu, però que volia agafar-ho. Ui, he pogut arribar fins aquí? How did that get locked down? The snail is easier to remove. Genial. Oi, estic a fora! Mare meva, he gastat llumins. It's so weird. I can't remember anything after the campfire. Oh my god. Where are my friends? Jay? Anna! Is someone there? Hey? Anybody? Que bé, lluna plena. Ui! Ara puc córrer. A veure... Ui. Puc agafar això? Left control to crouch. You'll tell a story about this city? It's damned here. You know it's damned. I want to go home. Què coi? Ui! Tinc mà! Ei, tinc peu! Qui ho hagués dit?
Val. I com he quedat jo tancat en aquesta mena de mina? A veure, anem per aquí. Mira el cotxe! Adéu, amics, em piro d'aquí. No signal. Ah, Can at least use the phone's flashlight. val. Vale, el botó dret per la llanterna. Va. Ah, mira. I coi. He pogut entrar al cotxe però no puc conduir ni res. La clau només era per obrir la porta i ja està. Fire's still going. Couldn't have been out that long. Val, aquí és on estaven fent... Jay's guitar. Where are you, man? Mira, aquí hi ha el cabana aquesta que no podia anar des de l'altra banda. A veure què trobem aquí. Who's out there? Ui. And his driver's license. Why would she leave it here? Oh. No fotis que estic al principi. No? És una altra mina. És una altra mina? Sembla que sí. No puc passar. I coi. Ostres. Ai. Val, aquest representa que deu ser Jesús i aquest el dimoni. Ostres, tu quins camins més llargs, eh? Espero no haver de tornar per aquí. Mòbil? Oh my gosh. Hello, Jay? Is that you? Anna? What's going on? Si m'han trucat ells? És una casa? Què et passa a la mà? Coi. No entenc res, eh? Help me! Help me! Oh no! Ui. Anna! Don't leave me here! Per on està? Help me! Tools to force it. Es pot pujar dalt? A veure. Aquí hi haurà alguna eina, m'imagino. Ara. Uah, entraré. Ah, però ara tinc llanterna. No recordava que tenia llanterna. Ui. Ah. Coi. Però què... Ah, ara puc seleccionar aquest. Val.
les eines... Aquí. No em deixa agafar res, això? Hey, wait! What the hell? Wait, what the hell? Vale. Ja podries agafar la la lampareta aquesta, no? Ara llumins, això? Va. Ah, sí, sí. Era un tornavís. Vinga, va. Anem a obrir el pany aquest. Amiga, on ets? Oh shit! Tenim més remei que anar cap endavant. Welcome home. Thank you. Què posa aquí? Light when it's light? Light when it needs... Que sí, que necessitem llum. Anna! Val. I no puc avançar. Mal rotllo. Això és el que es veia des de fora. Altra vegada això, el missatge dels pebrots. Play to save. Fuck! Jo, amiga, ja podries haver estat més a prop, no? A veure, on ets? Fuck. Més llumins. Tancat. Oh, fuck. Oh, lavabo no. Tricicle havia d'haver. Estan trucant. Qui hi ha? És aquí? No era aquí? Aquí és. Punyetes. Ai, està marejant la càmera, eh? Qui hi ha? Who's out there? What you see. Oh, be careful, little eyes, what you see.
Hola! The hell? Tio. Tio, aquests jocs que no tenen cap mena de lògica, per mi, de veritat. Aquí no hi havia res. Això no estava obert abans. Sabia. Tancat, tancat. Val. Genial. Ai. Have you been to business for the plans you have? Are you watching the blood on the land? Quin lluio, Hem parat de cantar la cançoneta? Mare meva. Què? Tinc una clau que obrir alguna d'aquestes portes. Genial. Aquesta d'aquí? Aquesta d'aquí deu ser. No? Ens tornem cap a dalt. Ai. Ho diu quan la càmera fa aquestes coses rares, No recordo d'on vinc ara mateix. Ah, sí, venia d'aquí. Hi ha les escales. Vaig a provar totes les portes de la casa, a veure si hi ha alguna s'obre. Ostres. No, espera. Deixa-ho obert. S'acaba? Ah. Era jo. No es pot veure fora. Find the Book of God. 666 DC. Que bé, l'altre clau. És això? No, són llumins. Va, tinc una altra clau. Genial, hi ha una porta que es tanca ara.
La porta del lavabo havia de ser, I no es pot obrir. Tampoc. Hola. Estic més a prop? Ai. Veritat, Senyora? Està vostè bé? Que bé. Ara s'escolten respiracions. Aquí és la porta d'abans. A veure si obre la porta aquesta solitària d'aquí. No. Ah, mira. La Bíblia? Ah, no. Ai, Déu. Fuck. I have to get out of here. I m'ho dius ara? Què coi? Holy Bible? Sí. T'hauria de protegir mentre estàs aquí. Val. I ara com surto d'aquí? Estarà oberta la porta? Passa, home? What the fuck is happening to me? T'estàs cremant? No té cap mena de sentit. No, tornaré dalt. Torno a l'habitació d'aquell, o sigui, on hi havia la Bíblia. Aquí al lavabo. I aquí a la dreta. Aquí. Find the Bible. S'ha obert una porta, em sembla. Ui. Aquesta estava oberta? No estava oberta, aquesta. Un armari. Oh! Què passa, que no es pot obrir, això? Ningú utilitza la Ouija. Que no em va el ratolí o què? Ara.
Are my friends here? Sí, els meus amics estan aquí. What is your name? Y? You? You? Die? Tens un nom bastant curiós. Where is Anna? E? O? You? Leave! Oh. No, t'estàs repetint. Good or evil? Tio! Vinga, va, preguntes a sí o no. Em podries dir alguna cosa que no sàpiga, sisplau? No. Digui Udai altra vegada, me caso un tot, eh? Ja està? The fuck? Uf. A secret room? What kind of people live here? Gent normal i corrent, què t'esperes? Ai, I have a bad feeling about this. no me digues. El meu personatge és un geni absolut. Què és això? Altre llibre d'aquests raros. En fi. Aquí no puc sortir. Genial. Type the password. Era el 666? DC era? Ah, que no puc posar números. Okay, I'm not gonna spend my whole life trying this. Tia. Angel. Ja està. Parlant amb els morts. Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes. No m'impressiona. No m'impressiona. A veure, on soc? Canta com canta, la dona aquesta. Què posa? When it needs... Ah, sí, el mateix missatge d'abans. La llum quan es necessiti. Ah, que m'he quedat... M'he quedat sense el mòbil. He perdut el mòbil. Per què he perdut el mòbil?
Hola, bon Who's dia. out there? Michael. Oh, thank God. Anna, are you all right? Anna! No, diria que no. What the fuck? Puc sortir d'aquí, sisplau? I em poden tornar al mòbil? Let me tell a really creepy story. Son of a... Let me out, you bastard! A really creepy story. Ah, mira. És la mateixa casa, coi. Espera, espera. Intentaré sortir-hi. Sortir-ne. Telèfon. És aquí? Sí, és aquí, em sembla. Era aquí? Oh, fuck. Res. Aquí. Molt bé. S'ha matat algú. Ja estic aquí tancat. Ah no, em pensava que estava tancat. Això estava obert? Ah, sí. Uah. Em queden 2 llumins. Què coi he de fer? No es veu res aquí, eh? Oh! Aquí. Val. I si ara torno a entrar, s'obrirà? O sigui, s'encendrà? No. M'he quedat sense llumins. Ara t'encens? Ah, si es podia agafar. Si es podia moure així. Si es podia encendre i apagar. Que bé, m'he quedat sense llumins.